Bueno, Quique, ya llevas 700 semanas con nosotros, o sea que conoces la mecánica. Por supuesto, mesto tosto, tosto puto cesto, mesto, pan de queso, poste megasco, por supuesto. Hola a tots, què tal? Escolta'm una cosa, no sé si us havia dit, perquè ja segurament ho haureu vist penjat a tota la xarxa i a tot arreu. El dia 28 hi ha una manifestació en commemoració de moltíssimes coses que vosaltres ja sabeu perquè no us les haig d'explicar jo. I després a Burjassot hi haurà un concert impressionant. El rei m'ha confirmat la seva existència, cosa que ens toca una mica els nassos, però és així. Tocaran els Rolling Stones, els Beatles, que s'han tornat a juntar ara, Michael Jackson també vindrà, bueno, i també gent que estan vius. O ens recobrem en la nostra unitat, o serem destruïts com a poble. Dissabte 28 d'abril, manifestació. A les 6 a la plaça de Sant Agustí de València. I a les 9, concert a Burjassot, amb la Gossa Sorda, Pirat Sound Sistema 121 de Bebiano i Toni Albà. Sí a la nostra llengua. Organitza Acció Cultural del País Valencià.